Quan tenim una figura d'aquestes, tenim aquí la planta, l'alçat i el perfil, alçat, planta i perfil, vist des del davant, vist des de l'esquerra i vist des de dalt. Si volem fer la perspectiva cavallera, que recordeu que són 90 graus i 135 per aquí, 135 per aquí, i la isomètrica, que serien 120, 120 i 120. Primera opció, agafeu la forma que sigui més complicada, per exemple aquesta. Aquesta és la de l'alçat, i l'alçat es dibuixaria en aquesta paret d'aquí. Aleshores, la copiem. Com la copiem? La copiem fent el dibuix en perspectiva, per tant, hem d'inclinar les línies o les hem de posar verticals o horitzontals en funció dels tres eixos. Com que l'hem de dibuixar aquí, les línies que hem de fer servir són verticals o com aquesta, inclinades. Aquesta forma d'aquí. Això és el que em quedaria més a la meva esquerra quan la miro des del davant. Per tant, quedaria per aquí. I la faig en vertical perquè és paral·lela amb aquest eix. Aquesta i aquesta serien horitzontals, per tant, l'he de fer paral·lela amb aquesta. La de baix va fins al fons i la de dalt aniria només fins a la meitat, una cosa així. Baixaríem. Aquesta línia d'aquí, que seria horitzontal, s'hauria d'inclinar, hauríem d'anar cap aquí, i finalment baixaríem cap a baix, tancant aquesta forma. Fixeu-vos, inclinat, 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 vertical, vertical i vertical. Si aquest pla està format per verticals inclinades, aquesta figura està també amb verticals inclinades. D'acord? Un cop teniu la forma bàsica, tirem cap a la dimensió que ens falta. En aquest cas seria cap a la dreta. Tirem línies que serien també paral·leles entre elles des de cada cantonada. Un cop tenim fet això, mirem la mida de la profunditat. En aquest cas, la profunditat seria més aviat l'amplada. L'amplada de la figura vindria determinada per aquesta dimensió d'aquí. Doncs agafaríem i amb el regle o amb el compàs marcaríem la mateixa distància perquè totes aquestes mides són iguals entre elles i aniríem posant a cada línia que hem dibuixat la mateixa mida. Per exemple, 6. Doncs 6 per aquí, 6 en aquesta, no arribaria, hauríem d'allargar. 6 en aquesta, 6 en aquesta, 6, 6, i ja estaria. I després hauríem d'unir amb ordre. Per exemple, d'aquesta línia d'aquí, que seria aquest punt, hem d'anar cap a aquesta. Després baixem cap a baix. Després cap aquí. Després cap avall. Aquesta d'aquí llarga i finalment tanquem cap a dalt. I podríem repassar allò que és visible, que serien aquestes línies. És una mena d'escala. Si ho féssim amb isomètrica, la mateixa figura, començaríem igual. El pla de l'alçat seria aquest d'aquí, per tant, faríem servir verticals i línies amb aquesta inclinació paral·leles. Faríem el lateral, en paral·lel amb aquesta tiraríem la part superior, aquesta d'aquí, baixaríem l'altre tros cap avall i tancaríem la figura. I ara, en lloc de tirar horitzontals, hauríem de tirar línies en aquesta direcció, que és la que ens falta. Per tant, paral·leles amb ella. Fixeu-vos que són paral·leles. Ho estic fent amb alçada, no són exactament del tot perfectes, però perquè us feu una idea. Paral·lela d'aquí, d'aquesta cantonada, paral·lela, paral·lela i una altra paral·lela. Prendríem la mida d'aquests 6 centímetres o la que correspongués. Per exemple, suposem que sigui així. I uniríem els punts amb l'ordre correcte. Aquesta vindria cap aquí, sortiríem cap aquí, baixaríem i tancaríem. Repassaríem les arestes visibles i tindríem la figura en perspectiva isomètrica. D'acord? L'espai de baix l'he reservat perquè, igual que he fet la figura dibuixant primer l'alçat i després aixecant, aquí faltava aquesta línia, dibuixant primer l'alçat i després expandint cap al costat, podeu sempre optar per fer-la a la base i aixecar-la cap a dalt. Si la fem a la base, l'hauríem de fer la planta, que es fa al terra, en aquest cas
seria un rectangle partit per la meitat, aixecaríem línies verticals cap a dalt, en paral·lel amb aquesta, cada cantonada, i, després ja la faré bé aquí. Hauria d'anar rotada cap a l'altra banda, però bé, perquè us fa una idea. Tiraríem de cada cantonada línia cap a dalt i després hauríem d'agafar les alçades corresponents. En aquest cas hi ha dues alçades diferents. Tenim aquesta més baixeta i aquesta més alta. La més alta em queda a la part del fons, que seria aquesta, i la més baixa em quedaria a la part del davant, que seria aquesta d'aquí. Per tant, seria una mida més llarga aquí dalt i després una mida més baixeta amb aquest rectangle d'aquí. Per tant, podria ser, per exemple, així. Unim els punts en l'ordre adequat. I se'n faria una altra vegada l'esclau. El mateix per aquí. Dibuixaríem el rectangle al terra, paral·lela amb aquesta i paral·lela amb aquesta d'aquí. Dividiríem per la meitat, aixecaríem cap a dalt totes les línies, a cada cantonada, i agafaríem les mides corresponents. Alta a la part del darrere i més baixeta a la part del davant. Uniríeu els punts en l'ordre adient i repassaríeu les arestes visibles. De manera que quedaria un altre cop aquesta escala. Vale?